Bé, bona tarda. Breument, sense prendre'ls gaire temps, perquè crec que tot l'important d'aquesta sessió s'ha dit i ho hem escoltat tots. I en primer lloc, bé, fer-los arribar la salutació de la consellera, que malauradament no ha pogut venir en aquest acte, tot i estar convidada per motius d'agenda que coincidia amb un altre acte a la qual ella havia d'assistir, i ha tingut a bé delegar la meva presència, que molt gustosament he acceptat, perquè de fet ara fa pràcticament un any i escaig, crec, que ens vàrem veure al departament amb en Josep Manel. Crec que en aquell moment estàvem, el motiu de l'entrevista o la reunió era què passava amb aquelles 3 matèries optatives específiques, noves, que s'havien de fer en l'itinerari aquell de quart, etc., de la darrera reforma del govern socialista en aquells moments, del ministre Gabilondo, que després es va paralitzar. Ara estem en un altre procés, un altre avantprojecte, una altra perspectiva d'una altra norma diferent. Bé, ja en parlaré i ja m'hi referiré després. Però bé, des d'aquell moment que ens vàreu presentar aquest projecte, qual va haver-hi diverses unitats al departament en què vàrem poder assistir a una presentació i un avanç del projecte que ara feu públic, doncs ja vàrem veure que era un projecte prou consolidat, prou sòlid, i que tenia una argumentació darrere teòrica ben fonamentada, ben argumentada, i que per tant vam veure que efectivament anava per línies que nosaltres, de fet, des del Departament d'Ensenyament, encaixen amb algunes de les línies d'actuació que estem emprenent i que estem continuant mantinguent i intentant potenciar. I em referiré bàsicament a dos eixos fonamentals i que crec que lliguen substancialment amb la proposta del projecte que heu presentat, i és tot el tema de la potenciació, el desenvolupament, la incentivació de tot el tema del treball per competències al nivell de l'educació bàsica, tant a primària com a secundària. Vostès ja deuen saber, perquè ho han fet així extensiu, tant per part de la consellera com en diferents sessions que hem realitzat en tots els serveis territorials, en sessions adreçades a tots els directors dels centres de primària i de secundària. Vam presentar fa un parell de mesos, 3 mesos em sembla, uns documents de desplegament de les competències bàsiques en l'àmbit lingüístic i en l'àmbit matemàtic, amb unes finalitats clares, i és la potenciació del treball competencial. Perquè aquest és un dels aspectes que, tot i estar presents en el currículum actual que tenim, i a les normes i a les lleis, a l'hora de posar-ho a la pràctica té la seva dificultat. La seva dificultat en l'encaix, bàsicament, sobretot entre les que són les competències, els continguts, tots aquests temes que són a vegades difícils de poder encaixar, i aquesta proposta i aquestes orientacions que hem fet arribar als centres en aquesta línia, de moment, en aquests 2 àmbits competencials, i que esperem properament anar-ho ampliant amb altres àmbits també competencials, com és la competència digital, la competència científica, la competència social, cultural, etc., anant també en aquesta línia, sobretot fer aquest encaix del currículum, per allò que també es deia abans, que els professors han de fer de tot, i per tant intentar facilitar aquesta feina, de fer aquesta lectura del currículum, no inventant-se un currículum nou, sinó facilitant aquest procés de lligament entre les competències, el treball competencial i el treball també dels continguts. També s'ha dit abans, sense continguts no hi ha competències, però s'ha de treballar i s'ha d'intentar treballar per competències. Per què? Perquè independentment de les lleis que puguin venir o puguin deixar de venir, el tema de les competències, i en el cas de l'educació bàsica, les competències bàsiques, estan aquí per quedar-se, independentment de les lleis que puguin venir, perquè tots els ensenyaments, vostès miren els plans d'estudis de carreres universitàries i estan per competències. Vostès miren ara el desenvolupament dels estudis de formació professional i estan per competències. Tot està relacionat amb el tema de les competències. I en aquest sentit, el tema de les competències és un aspecte que haurem de continuar potenciant i treballant. Però sobretot el canvi fonamental amb el tema del treball de les competències és la metodologia i el treball concret a l'aula. I en aquest cas, la proposta que presenta el projecte Supera't encaixa en aquesta línia perquè facilita, dona eines, posa a l'abast del professorat exemples d'itineraris, no només activitats, sinó itineraris complets, en els quals hi ha aquest lligam
entre competències i també els continguts, el que es deia abans, la relació que tots els continguts estan reflectits. I creiem que és una bona manera de veure exemples pràctics de com això es pot portar a la pràctica a l'aula, amb exemples concrets de tota aquesta qüestió, diguem-ne que a nivell de l'administració diem el currículum, doncs com es pot posar en marxa i pot posar-se en pràctica a l'aula. I després hi ha tot aquest aspecte de l'utilització de les noves tecnologies que tant en Salvador com en Ferran també ens han comentat respecte al canvi aquest de model o tendència cap on va el món de l'educació o cap on hauria d'anar amb aquest model de les noves tecnologies de la informació i la comunicació. Jo ara permeti'm una malesa, i és que veient les imatges que ens presentava el Ferran d'aquelles aules amb 600 alumnes i les aules d'altres països nòrdics, amb aquelles taules, tots... Clar, jo ara pensava, i la LOMCE en quin model està pensant? Aleshores, clar, una petita malesa, en aquest sentit, quan es parla d'avaluacions, diguem-ne, estandarditzades, que tots els alumnes han de fer la mateixa prova i tots els alumnes de totes les comunitats alhora, doncs clar, no sé en quin model o en quina, diguem-ne, imaginari, que era la paraula que utilitzaves, doncs està plantejat. Era simplement una cosa que se m'ha acudit. Tot aquest tema de les tecnologies de la informació també, evidentment, és una aposta que el Departament està intentant impulsar, perquè aquí estem una mica atrapats amb el temps. Les coses estan evolucionant de tal manera que pensin vostès, nosaltres estem preparant els alumnes ara en una societat que d'aquí 20 anys anem a saber quines tecnologies tindrem d'aquí 20 anys. Hem d'utilitzar les tecnologies de la informació i la comunicació com a eines, però també sapiguem que aquestes eines evolucionen i evolucionaran. Si ara pensem el que fèiem fa 20 anys als centres i la tecnologia que tenim ara, doncs difícilment, això també n'hem de ser conscients. I això no ens ha de fer perdre de vista una cosa que també s'ha dit, i és la utilització ha de ser un mitjà i no una finalitat. Per tant, ha d'esdevenir i ha de continuar sent una eina al servei de poder desenvolupar sobretot aquestes competències en l'alumnat. Bé, no em vull allargar més perquè potser podríem parlar una miqueta més. Només felicitar sobretot a veure tant els promotors del projecte, l'editorial Barcanova, evidentment, però també tots els centres i persones que han col·laborat en l'elaboració i el pilotatge d'aquests itineraris, perquè és evident que això dona peu a que aquests itineraris puguin, com s'ha dit també, funcionin i a la pràctica surtin reeixits, i per tant aquesta col·laboració de totes les persones que han col·laborat i tots els centres que han participat també s'ha de destacar. I finalment, i només per dir-ho així a títol de cloenda, agrair, evidentment, tota la dedicació, tota la professionalitat, tot el compromís amb l'educació de totes les persones que participen en aquest projecte i tots els assistents aquesta tarda d'avui aquí, de continuar contribuint a millorar la nostra educació, que és tant com dir millorar el nostre país. Moltes gràcies.